Nosaltres, la nostra premissa sempre ha estat voler fer riure. Fer riure tant com puguem. Per tant, gairebé ens convertim en un teatre compromès, perquè ens comprometem a que el públic arribi i fer riure al públic, que és una cosa realment molt complicada. Probablement siguem la companyia que fem més riure per minut quadrat d'espectacle. L'hem adoptat com a títol per diverses raons. Una, perquè feia el mateix que fem nosaltres des de fa molts anys. Una altra, perquè va ser, si ho analitzes, feia risoteràpia, que de fet l'espectacle és això. I després perquè ens anava molt bé com a títol, perquè acaba amic, com manicòmic, com terrífic. Hem recuperat coses o idees que estaven molt perdudes perquè no tenien cabuda amb els espectacles anteriors i els hem posat allà i hem donat aquest format de conferència sobre el riure i sobre l'humor. Nosaltres ens definim com a doctors de l'humor i com a tal sortim amb les nostres bates blanques. Aleshores, aquí el que es tracta és que la gent precisament vingui a riure d'una cosa que l'allunyarà de les coses que amoïnen tant i que avui en dia aquesta crisi que ens té a tots a sobre. És evident que la gent surt més relaxada, més alegre, amb ganes de viure, almenys durant aquesta hora i mitja que s'han oblidat dels seus problemes. De fer l'amor. De fer l'amor, sí. Nosaltres no només venem una hora i mitja d'espectacle, de risoteràpia, sinó que estem venent records. O sigui, del que veuran, parlaran durant anys.